Benvinguts, enamorats d'aquella espurna que fa brollar un torrent de potència dins el cor de les muntures més diverses. Un moment iniciàtic que només és preàmbul de la col·lecció d'aventures que qualsevol cursa, rally, trial o ascensió regala metre a metre. Tots tenen cabuda en aquest espai. El racon el motor balear en l'aire, prestigi i espectacularitat. Benvinguts a Dalt i Gas! Analitzarem tot el que ha succeït als capítols decisius del Balear de Regularitat 2015. El dijous bo i el Conserves Rosselló no varen decebre en quant a remuntades, abandonaments al darrer segon ni victòries de mèrit. Amb la precisió que els caracteritza, tot d'una repassam la resolució d'aquesta modalitat. Serem a Felanitx per mostrar-vos una de les proves del Campionat Regional d'Autocross, on tampoc falta l'habitual delegació pitiusa, que ens transmetrà el seu punt de vista envers de la suspensió del projecte del circuit eivissenc de Sa Coma. I en la secció Mercat de Dalt i Gas serà temps de cartografiar cada mil·límetre d'un dels nous vehicles que els fabricants de més renom han llançat a les Illes Balears. Les grans batalles terrenals viuen els darrers moviments de l'aventura 2015 i un dels seus escenaris principals acull valents d'arreu de les illes. A Sant Matamoros viu l'emoció i la sana competitivitat i mor l'avorriment. Màquines immaculades es preparen per rebre una involuntària armadura d'argila, fruit de l'encontre amb el traçat felanitxe. L'escuderia Quim Batre organitza aquesta reunió en què no falten ni carrossats ni carcross. La pista, renovada els darrers mesos, presenta avui una configuració exigent per mor de la terra banyada. Ja la primera màniga entre les muntures cridaneres que normalment no veureu pel carrer ens deixa de nous sobtats. Quan liderava la prova, Joaquim Vidal veu com el motor del seu Semoc moria. Tot quedava en un cara a cara intens entre Toni Joan Escandell i Marcos Moreno. És una carrera divertida i els entrenaments, bé, primer estava una mica remuer, la pista, però bueno, a poc a poc s'ha anat aixugant i hem aconseguit fer bons temps i, més o menys, bueno, no hi ha hagut errades, no hi ha hagut res dolent, hi ha hagut cops, o sigui que bé. Freca, freca, noble, que denota que les ganes de victòria són sempre compatibles amb l'esportivitat. Moreno es feia amb el primer triomf del dia, però el guió enfortia el seu argument per a la segona part del relat. Marcos i Toni Joan, amb Semoc i Silvercar, respectivament, posaven, mai més ben dit, terra entre ells i la resta de la graella. Escales, Guasc i Marí s'avançaven de manera constant pel tercer calaix del podi. La victòria era un altre nivell, era missió impossible. Lluita, sí, les primeres voltes, a la meitat de carrera, he tingut una lluita una miqueta així polida amb en Marcos i llavors he fet un trompo i ja m'he quedat una miqueta endarrere. He vist que no podia agafar i ja m'he relaxat una miqueta. Amb la segona plaça parcial i la definitiva assegurada, el pilot Pitius va agafar un perfil més conservador en el seu pilotatge perquè Som Matamoros pot presentar esculls a cada pam de la seva superfície. A més, les condicions convertien el pis en una incògnita amb tocs de piscina. I segons quins capficos, mai no agraden, tampoc els carrossats. Muy mojada, estaba muy resbaladiza. Habían regado demasiado. Que el coche se calienta mucho. Coge mucha temperatura en muy poco tiempo. El Citroën AX de Sebastián va resistir aquest ambient infernal, però va ser convidat de pedra en la lluita per la primera posició. Miquel Sacarés va destrossar registres amb el seu Peugeot 205 i va firmar un doblet rotund. A la primera cursa, Miquel Mas aconseguí una plàcida plata, mentre Huguet i Marí posaven coent a la definició del primer podi del dia. When it's over and the heart breaks and
segon recorregut pel circuit de Felanitx, més enllà d'una nova exhibició de Sacarés, recordava que la calma total mai no existeix. Sempre hi ha un taló d'Aquil·les anomenat mecànica. Que li diguin si no a Toni Marí, que havia d'abandonar per problemes a la transmissió del seu Peugeot 205R. Era l'hora de guanyar-se una posició destacada amb un argument fonamental: el pilotatge fi, suau, delicat i subtil. I no xerram d'un estil més o manco atractiu, sinó de pura practicitat. Difícil, porque se va haciendo la línea y si sale, te sales de la línea estás perdido, porque no te mueves del sitio. Bueno, quan el circuit té la traçada feta, pues, si surts de dins la traçada, pues, clar, fes tracció, no hi més fang, i bueno, i pes tens. Mas s'imposaria Huguet, però el que queda clar és el sentit que ha de tenir la conducció per no caure en derrapatges estèrils ni propostes que poden ser espectaculars a curt termini, però que no aporten rendiment. Lliçons que pren a cada minut una novell que introdueix el component femení a una altra modalitat del motor, un fet sempre destacable que en aquest cas protagonitza entre els carrossats Micaela Latour. La verdad es que esto viene de ya de familia, ya de pequeña, y siempre me ha gustado a mí el mundo del motor, a mí también me llama bastante y no creo que sea la única. Así que yo animaría a las chicas o a quien sea que si se puede, para adelante. Missatge inspirador i ànims per a que altres companyes omplin cada graella. La Micaela competia a la divisió 2A, que, recordem, acull muntures amb una cilindrada màxima de 1.600. Miquel Mas s'imposava en aquesta categoria, tot i que, com vos han comentat, Miquel Sacarés era el guanyador absolut. Això sí, cal recordar que era l'únic representant a la divisió 2, on els vehicles van dels 1.601 als 2.000 centímetres cúbics. Altres aporten animació a una forma d'automobilisme que és cridanera per molts de motius que vos mostram reportatge rere reportatge, el tipus de màquines participants, la superfície tan seductora com és la terra, la igualtat. Hi ha un bon brou per cuinar un campionat sucós. Bastantes coches, pilotos con muchas ganas y no deberíamos de quedarnos.
conoce el circuito en Ibiza. La reivindicació de Micaela agafa encara més força en veure el perfil dels pilots a Felanitx. Per accents i llinatges, haureu comprovat com la parròquia ibisenca és notable. El traçat de Sa Coma tenien un punt de trobada i un projecte il·lusionant, però ara tot s'ha aturat i han quedat orfes. Estan cansats de que mos prenguin espal, perquè realment mos estan prenguent espal. Però és que nosaltres som l'escòria del deporte, saps? Perquè és que no mos tenen en compte per res. Parc Motor Eivissa ja, duim molts anys dient que necessitàvem un circuit, que es faci un circuit. Estem parlant de 20 anys, o sigui, és una necessitat que tenim ja a Eivissa. I bueno, la problemàtica de circuit, per ells que és polítics, que sí, que diuen que sí, mos prometen moltes coses, i cada volta que hi ha un canvi de govern, pues, les idees que tenen del lloc la canvien, i en aquest cas és el que mos ha passat. No és tan fàcil. Nosaltres, que mos donen un terreny, nosaltres farem el circuit, però nosaltres buscar el terreny no som ningú per anar a buscar un terreny de propietat en propietat. Des d'aquest espai confiem que el sentit comú i el consens s'imposin i que es facin compatibles interessos veïnals, mediambientals i esportius, perquè volem circuits i espais dedicats al motor a totes les nostres illes. Serà un desig i un bon propòsit per 2016 reviscolar Sa Coma i fer que aquestes impressionants batalles entre l'argila que ens regalen l'autocross, el quadcross i el motocross formin part de campionats estructurats i amb molt de futur. Apostam per la Terra Balear. És l'espai sagrat del conductor, allà on guarda el seu tresor motoritzat, on descansa la muntura a l'espera de camins inesperats, a trajectes rutinaris. Casa d'idees i moltes aspiracions per aconseguir. Cada garatge és un món particular ple d'històries i memòria, amb regust clàssic. Avui, però, visitam un de ben singular. El seu nom rotund ho diu tot. Obrim les portes de The Garage. És una exposició d'Auto Vidal, es un concesionario independiente de Auto Vidal, donde vendemos coches que normalmente no están expuestos dentro de las exposiciones de vehículos nuevos. Aquí solemos tener vehículos de kilómetro cero, coches de demostración, aunque también tenemos pues, unidades digamos, un poco especiales, algo diferente. ¿No? Auto Vidal ret homenatge al seu primer negoci, anomenat Garaje Vidal, fundat el 1921 per crear un aparador on cada peça és digna d'estudi i admiració. Conviuen diferents tipus de muntures i es mesclen èpoques. Res del que trobareu aquí sol circular de manera habitual. Aquí les joies estan al vostre abast. Ese tipo de vehículos especiales pueden ser, por ejemplo, desde coches antiguos, coches históricos, de los que normalmente suele haber pocas unidades a la venta, hasta coches de gama muy alta, ¿no? Mercedes de la gama AMG, con motores muy grandes. La qualitat està garantida i l'avorriment prohibit quan entram a The Garage, on el concepte de concessionari ha quedat antic i no acull tot el sentit que té una experiència com la que aquí es desperta. Si a més de la conducció teniu altres inquietuds, el motor agafa una pàtina més completa, més cultural. Presentaciones de, pues de eventos deportivos o, por ejemplo, el año pasado hicimos que María Bimbolles viniera a hacer un concierto para los niños. Exposiciones de arte también, arte en vivo también, incluso estuvieron aquí unos artistas pintando cuadros en directo para la gente. Y la idea pues es seguir teniendo ese producto que en otros sitios no se puede encontrar, que no sea solamente una exposición de coches, de vehículos. The Garage, ubicat al número 22 de la Gran Via Àsima, evidencia una vegada més que al sector automobilístic hi ha trajectòries que poden ser alternatives a la norma marcada. Un simple punt de venda es pot convertir en lliçó d'història, galeria pictòrica o escenari musical, perquè així es demostra que l'automoció és un art. We'll be right back.
Pneumàtics Binissalem Euromaster, un equip de professionals al teu servei. Pneumàtics, mecànica general. Renting, servei en carretera 24 hores. Estam a Binissalem, Palma, Inca i Manacor. Pneumàtics Binissalem, el taller de sempre amb el recolzament del líder Europa. Oh. El nuevo O, Opel Corsa, con alerta de colisión frontal. Ahora tu Corsa desde 8.800 euros, completamente equipado. Amb Air Europa, viatjar entre illes mai ha estat tan senzill. 6 freqüències diàries. Connexions entre Mallorca, Menorca i Eivissa. Air Europa. Més vols, més a prop. Vierlivan Autos, nosaltres vivim els automòbils. Quan et presentes davant el món amb una declaració d'amor i fidelitat de tanta categoria, també fas un plantejament de principis. Al voltant d'aquesta frase trobam dedicació, recerca de nous horitzons, perfeccionisme sense límits i una actitud clara. No evolucionar és morir. Ara qui fa del lema que vos hem citat una filosofia, renova cara. Opel fa un cop de volant en vista a 2016. La marca alemanya, creada per Adam Opel a finals del segle XIX com a fabricant de màquines de cosir i després convertida en un dels referents del sector, s'ha confeccionat un nou vestit. Les reformes van més enllà de l'estètica i ho comprovareu tot d'una, poseu un peu al concessionari d'Opel Disleña de Motores. Les noves instal·lacions també hem volgut conjuntar un poc el producte amb les instal·lacions i el servei. El producte està canviant, també el client està canviant i també les instal·lacions han de canviar. En el moment que arriba el client, en tot que un venedor vagi a tenir-lo, té una lota, s'encarrega de presentar-se, demanar què és el que necessita i tot una la passarà a un comercial. En aquest moment, si estan ocupats, pues, lògicament tenim el seu espai per poder prendre alguna cosa, visualitzar un poquet els vehicles a la tablet i a partir d'aquí després ja ens encarregant de tenir-lo com Déu mana. L'objectiu és clar, acostament al client i vincular les noves tecnologies amb un procés tan important com és el de la venda d'un cotxe, una decisió estratègica per qüestions econòmiques i personals de qualsevol conductor. El canvi més gran seria mobiliari, sobretot nous processos, sobretot de recepció de taller, recepció de ventes, caixa, tot això ha canviat bastant. A fi de donar un servei més actual en els nous clients. Pues nosotros hacemos lo que es todo el servicio integral de la postventa. Tenemos los servicios de mantenimiento, mecánica y electricidad, chapa y pintura y el servicio de mecánica rápida. Ofrecemos una garantía de tanto de material como mano de obra de 24 meses, sin límite de kilómetros. Descuentos adicionales en el programa de Opel, de servicio de siempre Opel, donde a medida que el vehículo tiene más edad, los descuentos son más grandes. Tenemos una formación continua a través de Opel, donde siempre se van viendo las novedades de los vehículos que van saliendo y constantemente estamos en formación. También en Opel Isleña Motores tenemos los equipos más avanzados en cuanto a diagnosis y cargas de aires acondicionados. Además ofrecemos la financiación de las reparaciones sin ningún coste adicional para el cliente. Puede ir repartiéndolo según los plazos que a él le vaya mejor. I en aquest camí d'actualització, un dels models estrella no podia quedar al marge. Xerram de l'Astra, que rep la cinquena generació coincidint amb el 25 aniversari del seu primer llançament. Noces de plata per una muntura que ha tingut una trajectòria daurada. De nou Astra destacarà amb els nous dissenys exteriors, les qualitats interiors, els materials, el nou habitacle,
amb motoritzacions molt més eficients, caixes de canvis noves, xerrarien dels faros LED matricials, IntelliLUTs, i després, per acabar, en connectivitat, podrien xerrar dels nous sistemes IntelliLink de 7 i 8 pulgades amb projecció de smartphones a la pantalla. Motors d'avantguarda, les darreres innovacions tecnològiques per afavorir una conducció tranquil·la i solvent i l'aspecte que resulta familiar per amb un toc estilitzat adient al segle XXI. Són només algunes de les virtuts del nou Opel Astra, una estrella que no és gens fugaç, sinó que es troba perfectament a l'abast de qualsevol que s'acosti a Isleña de Motores, concessionari oficial d'Opel Balears, ubicat al número 30 de Gran Via Asima, al polígon de Son Castelló de Palma. Governar l'asfalt amb el ritme adequat és l'art que dominen els nostres protagonistes. Ordinadors humans que en poc temps, dècimes de segon en molts de casos, han d'accelerar, frenar, tornar a augmentar el ritme, sense pausa, amb una mescla de sang freda i determinació que els fa especials. Ben de vora, un copilot que muta en calculadora per aconseguir navegar per carreteres sense rebre massa penalització. Molts de quilòmetres i trams de perfil oposat són la millor medicina contra l'avorriment dels pilots de regularitat, que el dijous bo varen fer una nova demostració d'exactitud. Per qualque motiu, tenen ben guanyat el mal nom de mestres de la precisió. Sortejar la brutícia del tram Petra Sant Joan sense frenar en excés ni accelerar de manera boja era el primer requisit. A Regularitat Esport, Bausà i Frau marquen tendència i són els primers líders enmig d'una lluita preciosa amb Pericàs i Aguilar. El Ford Fiesta 1.3 i el Seat 1430 queden separats per manco de 4 punts quan es completen les primeres passades al Campionat Pollença i al Pollença Lluc. Hasta ahora la verdad es que no se ha ido bien, no hemos tenido nada de nuevo y bueno, estamos ahí luchando bien, nos lo pasamos muy bien. De moment estaran bé, estaran millor del que pensàvem, hem tingut qualque problemeta i tal, però bueno, problema leve, vull dir que de moment ho anem solventant. El dematí transcorre amb aquest frac-a-frac que viuen des de certa distància una parella que constantment s'intercanvia els papers dins el cockpit. Barceló i Verger són tercers, però amb opcions a tot. Va bé, és un ratll molt llarg, és complicat i res, estem comptant com podem. Aquestes muntures, amb natura i setup diferent de les seves germanes de la modalitat de velocitat, tampoc no perdonen el vot de campanat, on els espectadors observen com la història viva de l'automoció s'enlaira amb estil. El seu ritme més pausat permet admirar-los en tota la seva magnitud. Una jornada perfecta, més que bona. Estamos disfrutando muchísimo, la verdad es que es una preciosidad, paisajes, el compañero es un crack, ¿qué más queremos? Puedes divertirnos más. Poca diversió vivien un dels clars favorits a la victòria parcial i el títol, els Carbonell. Els aparells de navegació del Volkswagen Golf GTI eren un caos que els enviava al pou de la classificació, tot i que l'operació remuntada estava en marxa. Per ara no se mos està donant bé, hem tingut uns problemes amb el rallymeter, però i, bueno, per ara pues, mirar de passar els tramos des de matí, Petra estava molt, molt brut, però bueno, els altres són molt guapos. Un altre golf té millor panorama, el que se li presenta a Llorenç Salom i Pere Barré, que es mouen entre la quarta i la cinquena posició quan la secció matinal s'acosta al final. Bé, la veritat, ara comença a fer calor, un poc cansat, els tramos ara ja són més ràpids per nosaltres i, bueno, de moment bé, el cotxe aguanta bé i nosaltres també, i això és l'important.
Tots els participants coincideixen en respirar amb alivi després de superar el recorregut entre Petra i Sant Joan. Una mínima passa en fals i les mitges se'n van a Norris. Sant Joan, brutíssim, molt de clots, rels, per allà vam passar bastant malament. Molt bé, divertit. Només és primer, d'altres està molt bé. Està anant molt bé, el primer tram està molt brut, però ja sabíem que estaria molt brut. La segona passada està més brut que la primera, però vamos, està sent un rally molt bo, els temps acompanya i està anant bastant bé. El tramo de Petra San Juan, bastante sucia la carretera, però de momento sí, va molt bé. Sansui Martínez, amb el Renault 5, encapçalen la regularitat FIBA-FEBA per davant els altres dos equips, Godoy Font i Lozano Fraidrai, però arriscar-se a fer una aposta ferma seria imprudent quan resten tants de trams per endavant. Serà un rally molt extrem i llarg, però el manco, el clima acompanya i l'ambient també. Pues bien, quitado este último tramo de enlace que íbamos a hacer Petra San Juan que hemos pinchado, menos mal que así en el tramo de enlace hemos tenido tiempo y bueno, ahí estamos. Un dijous bo que no plogui, que faci sol, boníssim, molta gent, estàs tot animat i passant-lo bé. I ara anar a fer l'últim tramo i anar a dinar a algo. Una de les qüestions que sempre genera ampli ventall d'opinions és el de les mitges establertes per l'organització, de vegades molt baixes, altres massa exigents que et fan anar amb la llengua fora. Serà el d'avui un criteri bo? Estan encertades, avui estan encertades. Han posat unes mitges que són, no són baixes i no són excessivament altes, disfrutant de manar. Para nosotros bien, son alegres, son divertidas, nos lo pasamos bien, no vamos a poco y es lo que toca. Perfectes, divertides, tampoc se passen de massa i, en fi, estem disfrutant de moment. Les mitges estan bé, per FEBA estan bé. L'únic que passa que, claro, carreteres tan llargues a 50, pues se fa inclús un poc pesat, però vamos, està bé, se pot dur bé. No caure en la temptació de donar gas quan la carretera te llança l'oferta és una de les claus per imposar-se en aquesta categoria que ens deixa pericàs com el líder abans de partir cap a les assistències. Però els registres indiquen que els trams a Figuera Puigmajor i Cúber Caimari, amb el seu component nocturn, seran jutges implacables. La humitat sempre és complicada. Si li sumam un tram com la Figuera, que és molt difícil, i li sumam nocturnitat, pues, jo crec que se decidirà el ratll i veure-ho baix. Són trams més de tràmit, més de passar, no? Sora baixa, com a mínim, són tramos més nets, són tramos que són més fàcils de navegar i jo espero que se mos donin millor, perquè des de luego avui de matí no ho estem fent gaire bé, des de luego. Que bastant, la gent que ho coneix més hem estat comentant i pot ser pipós perquè són tramos tancats, amb poca llum i, bueno, esperem que no passi res. Patro, això se ferrarà per tot. Més si plou, avui, quatre cruçades i passant-lo bé. A la Figuera, tots els elements estableixen un espectacle majestuós. En un interval que no permet cap clocada d'ulls, les fades en forma de fars guien els pilots a través d'una aventura plena de revolts amb ganes d'eliminar opcions de victòria. Aquí el mapa del tresor es multiplica per tantes opcions de navegació com existeixen, però més enllà del resultat està el plaer de posar-se un mateix a prova. Pero lo más maravilloso de todo es que estamos disfrutando muchísimo de la noche, de la carretera, la organización muy bien, todo genial. Muchísimas gracias. Bueno, son dos pesadas, son preciosas, pero están delicadetes, son tramos llargs, está bañadet,
i estan delicadets, però vamos, una autèntica passada, molt divertits. Els Carbonells s'imposen a la primera passada entre Cúber i Caimari i el seu magisteri a través dels 20 quilòmetres de tram té premi. Escalar fins a la quarta posició, impensable unes hores abans. Pericàs i Bausà viuen el seu duel particular, mentre Godoy s'acosta al triomf a Fiva Feva. Al penúltim tram, només Barceló i Verger poden acostar-se a Pericàs i Aguilar, que ja freguen amb els dits una victòria de molt de mèrit. Més d'11 punts respecte al segon són un marge per anar tranquils als darrers quilòmetres, però, una vegada més, com la llei eterna no escrita, l'asfalt dicta sentència i no té pietat. Pues mira, ja te pots imaginar, vull dir, mira com hem arribat... La maldició del darrer tramo. Hem romput el cap de Dergar. Una tonteria, però mira, mos ha tirat de la carrera. I a més crec que anàvem primers, vull dir, que és que... Tremendo. Impotència, frustració i tristor són els sentiments que transmet en Pedro, que ens atén amablement després d'una desfeta que atorga la victòria a Gabriel Bausà i Bernat Frau, per davant Rubén Torres i David Giusti. A Fiva Feva, el Seat 124 de Godoy i Font serà recordat com el campió del Dijous Bo 2015. Després de tantes hores dins el cockpit, amb les pulsacions disparades i un ball de números dins el cap, la suada és de les que fan època. Esbraonats, però satisfets, pot ser un bon resum. Molt bé. Molt bé, excepte quatre trossos que estan humits. Tot el més, molt bé. I bona organització. Hem fet un poc tard, però vaja, tot molt bé. Molt bé, no estava massa banyat. El cotxe ha anat perfecte també, el copilot. Molta gent que a nivell de muntanya. Ha estat el primer rally que hem acabat de regularitat. I bueno, estic molt content. Ha anat bé, la veritat, hem acabat, que era l'important, molt dur, perquè duim, jo no sé, 14 hores almenys de ral·li, la veritat, això acaba en qualsevol. Ha anat bé, hem passat moltíssim de gust, no està tan humit com no esperàvem trobar humit, i les mitges han estat molt encertades i hem passat molt de gust. Un poc llarg, estem cansadets, però ha valgut la pena el cansanci, perquè ha estat guapo. Nos hemos animado, la verdad. Ha ido bien, el coche se ha portado, el copiloto un 10 y no podemos pedir más ya. El piloto no ha fallado. Un gran rally. Ahí está. Amb un bon somriure de satisfacció per complir un repte que no era gens fàcil, acomiadam el penúltim relat d'enguany pel que fa a aquesta categoria tan especial i singular, on la velocitat pura passa un paper secundari i la tècnica de pilotatge arriba a altres dimensions. El conserva Rosselló baixa el taló i decideix campions, que passaran pels micròfons de Dalt i Gas, on la regularitat mai no queda oblidada perquè l'explicam sense frenar de manera salvatge ni accelerant fora miraments, amb exactitud i el càlcul que mereixen els mestres de la precisió. Quan formes part de la història tens una responsabilitat notable. Quan llegendes han conegut l'èxit a bord de les teves creacions, destil·les orgull, però no falsa nostàlgia. Fa un any, Jean Ragnotti ens va regalar unes hores inoblidables a les instal·lacions de Renault Diva Auto Plus, que avui tornem a trepitjar per viure de primera mà un moviment empresarial que sempre suposa risc, però també valentia i decisió. Actualitzar la imatge corporativa i amb ella redefinir tota una filosofia de treball i actuació. Enlluernar amb la seva bellesa natural i resistir qualsevol inclemència són normes de tot diamant, inclòs el que fa dècades simbolitza el Renault. Tothom identifica aquesta figura que en els darrers models ha guanyat protagonisme al frontal. Una passa que va més enllà de les muntures. També els concessionaris són actors principals d'aquesta renaixença. Estem dins una de les instal·lacions més antigues de Mallorca i com tot l'antic necessita una renovació, igual com els nostres cotxes s'han renovat, per fi ens ha arribat la remodelació a la instal·lació. Un poc seguint les tendències de lo que necessita el mercat, que és més tecnologia, més innovació, un disseny més atrevit. La coneguda seu del polígon de Son Castelló ara té un altre caire, amb més interactivitat, un espai infantil i la modernitat decorativa que genera un ambient agradable.
El context adient per iniciar la recerca d'un nou Renault. I la paraula nou guanya una dimensió desconeguda fins ara. Els nous models d'enguany, el nostre dissenyador en Van den Acker ha donat a la Diana. Ha trobat dos cotxes que el mercat demandava, un és el nostre crossover Skatjar i l'altre és un monovolum actual, la nova Spass. La nova Spass, que és un dels monovolums més antics del mercat, el que ha fet és donar-li una imatge molt nova i amb tota seguretat que en aquest moment el públic demana amb aquest tipus de cotxes. La Renault Spass s'ha consagrat després de 13 anys al mercat, però ara evoluciona de manera clara i pel que fa al nou membre de la família, l'objectiu és posicionar-se a un nínxol de mercat molt exigent. En son nou Skatjar, Renault s'ha posicionat a un segment on no hi estava ara, que és el nou segment dels crossovers, molt demandat per la clientela. Més enllà del que entra pels ulls i de la potència i eficiència que se li presumeix a un vehicle que s'anomena Renault, hi ha altres elements que guanyen importància i donen tranquil·litat. Tots els sistemes de seguretat, tant activa com passiva, com els nous ADAS, que són ajudes a la conducció, la frenada d'emergència, l'ajuda a l'aparcament, etc. Que és una cosa molt demandada per les famílies. I ara que aquests dies, i precisament a París, el canvi climàtic ha ocupat gran espai mediàtic, la nostra contribució al medi ambient pot venir a través d'un vehicle elèctric com el Renault Zoe. Manco emissions, manco impostos i estacionament més barat són els arguments. I pel que fa a l'autonomia, cal tomar falsos mites. Està comprovat que un 70% de la població no fa més de 100 km diari, per tant, tota aquesta gent podria tenir perfectament el vehicle elèctric en l'autonomia que té. Molts de conductors ja s'han connectat a l'endoll de quatre rodes i han deixat arraconat la sortida de benzina. I l'opinió és clara. El vehicle elèctric té una conducció molt còmoda, és automàtic. El manteniment que té és inexistent, és a dir, ens oblidem de canvis d'olis, filtres, ens limitem a frenos i pneumàtics. Vosaltres podeu contrastar aquesta experiència i descobrir tot el catàleg Renault a la versió 2.0 de Divauto Plus, al polígon de Son Castelló de Palma, o bé a la concessió de Manacor, que també ha patit un profund rentat de cara. Juntament amb la reapertura del punt de venda d'Inca, formen la família d'espais Renault on comprovar com la mescla de tradició i evolució pot fer brillar un poc més l'únic diamant que enamora l'aparador però conquereix a la carretera. Els darrers càlculs, les últimes medicions, el ball de dades que enguany entona el seu rèquiem. Finalitza el balear de regularitat amb el Conserva Rosselló, que proposa 10 trams per endavant, unes mitges exigents i molts de quilòmetres per gaudir en aquesta persecució de l'exactitud. El dematí molt bé, estem molts companyes, trams són divertits, són rapidets, les mitges estan adequades, i molt bé, ho passant molt bé avui. Una monada. Tot ha anat, però bé, o sigui, un bon dia, soldat, hem anat una bona panada. I, en fi, bé, bé, la veritat que m'ho estan passant molt bé. Anem a fondo, a tope, m'ho ha passat molt bé, eh? Idò, dale gas, venga! El primer tram entre Llubí, Muro i Santa Margalida, Bausà i Frau volen confirmar que la victòria el dijous bo no va ser casualitat. El Ford Fiesta 1.3 es fa amb l'escratx inicial i fan bona la seva opinió envers de les mitges. Son alegres, son medias que, bueno, pues que nos hacen que sea divertido, lo podemos llevar, se puede llevar, no nos hace peligrar, no. Però de seguida l'estatus quo que ha estat norma durant 2015 es reprèn. Els carbonells s'enlairen fins a la primera posició i dominen tots els recorreguts llevat de la darrera passada del dematí, que és per Barceló i Verger. Jaume i Enrique volen el títol i ho demostren a cada metre del Conserva Rosselló. Aquest tram està francament bé, està francament molt bé. L'altre tram és de Llubí, té la primera part, que és molt bona, la segona part està una miqueta més bruta. Mas, Bausà, Salom i Balcells tanquen el top 5 matinal i encara poden somiar amb fites grans, però d'altres no tenen tanta sort. Les noves tecnologies i les limitacions logístiques pesen molt. Però amb el fallador de sempre, la tablet, i feien el que poden, perquè amb aquest sodometro no te pot fiar. Nosaltres no duim informàtica, simplement una piràmide que te diu on has d'estar
i un odòmetre de bicicleta que te diu on ets, i tu has de fer que una salta quadrin. No és una computadora que tot estem te diu va bé, va malament, a dècimes de segon, ho hem d'anar traient de cap. Clavar les mitges tindrà una dificultat afegida a la segona secció plenament nocturna. Els especialistes en aquest tipus de pilotatge tindran molt guanyat, però la majoria es fa la idea del que tocarà patir. Això sí, primer assistències i descans a Llubí. Bueno, humedad y la noche que es yo ya veo bastante menor y entonces ya veremos a ver cómo irá. Hem anat un pelín ràpid de matí i ara hem afluixat un poquet i ara hem pujat un puesto i bueno, ara anirem a dinar bé i més si es rebaixa podem anar pujant un poquet més, anar ficant un poquet de pressió. Ganes de reaccionar i tàctiques per conservar l'aconseguit fins ara es mesclen entre els participants del darrer ral·li de l'any. Amb la nit tancada, com a company oberta, a posar esculls a cada pam, arranca la segona part del Conserva Rosselló, on també aplaudim la presència de noves cares. Hem fet un poc massa de via, però bueno, jo és que tinc el peu un poc pesat. És difícil. Venim a passar-ho bé. I l'any que ve, si tot va bé, competició. En fi va fer va, Godoy mira de repetir el bon paper del dijous bo, però Ben Nasser i Fry Dry ho posen ben complicat. Nosaltres duim la mitja, la màxima que poden dur, que són 50. I la veritat és que està bé, a trossos, home, a trossos de carretera bona se fa un poc lenta, però la mitja que nosaltres sortim. Feva, la mitja màxima són 50. Carbonell i Pericàs es reparteixen els darrers trams, però en Pedro tenia massa terreny que recuperar. La victòria i el títol ja tenen propietari. Però ara està anant molt bé, ara ja només queda una passada i ara que tot marxi bé, que el cotxe aguanti i que tots arribin sants. El desig dels grans triomfadors es va complir. Els Carbonell i el tàndem Baltasar Fraidrai són els darrers campions de la temporada del Balear de regularitat, tot i que hagueren de patir fins al final la pressió dels rivals. Ara, les muntures i els pilots agafen un merescut descans després d'una intensa temporada. Però el 2016 tornarem a contar-vos tot el campionat i aprofundirem en les interioritats d'aquesta disciplina per fer la mitja exacta del que demandau, coneixement i descobriment de la regularitat més excel·lent. Fins l'any que ve, mestres de la precisió. El penúltim tram de la nostra travessia sempre llueix una pancarta ben reconeguda amb la paraula agenda. No té pèrdua, com tampoc té preu, assistir als esdeveniments que ara vos recomanam. Tot d'una acabi el programa, ja podeu tenir llesta tota la logística d'un dia de curses, perquè avui és jornada cabdal. Finalitza el Balear de Muntanya amb la pujada al Puig de Santa Magdalena. Arrabal es convertirà en pentacampió? La resposta, en només unes hores. Demà, a partir de les 11 del migdia, comença a Son Fusteret la primera edició del Gran Mercat de Cotxes i Motos, un espai dedicat a la compra-venda d'un ampli ventall de muntures i que pretén reviscolar aquest tipus de negoci. Si cercau un nou vehicle, allà trobareu, concentrats al mateix recinte, un enorme catàleg d'oportunitats. Negociam el darrer revolt i afrontam la recta final del penúltim Gran Premi de la temporada. La propera setmana tancarem 2015 amb el nou Monarca Balear de les Altures i moltes sorpreses més que completaran un any intens i profitós. És hora de fer balanç i recordatori i al web www.daligasivetrestv.com en trobareu tot el material emès fins ara. També agraïm sempre la vostra interacció a través de les xarxes socials de Facebook i Twitter. I no oblideu mai que si un nascut per córrer, sempre cal afrontar cada revolt de la pista amb coratge i decisió. I sempre amb un pensament clar. Dali gas!